interessant! O encisador. Natural o artificial. El so és vibració! Les nostres cordes vocals o la pell d'un tambor. Quan un objecte vibra, fa vibrar les molècules d'aire que l'envolten. Aquesta vibració és transmesa de molècula en molècula. Quan arriba a l'orella, la vibració esdevé un so! L'oscil·loscopi mesura el nombre de vibracions per segon. D'això se'n diu la freqüència del so. Les vibracions ràpides, les freqüències altes, produeixen els sons aguts. Les freqüències baixes, els sons greus. Senyores i senyors! Agut. Greu!